Benvinguts i benvingudes al Fòrum Jove Amposta 2021. La crisi del Covid ha afectat a tothom, però un col·lectiu especialment afectat ha sigut el jovent. El jovent ha vist com moltes de les seues expectatives s'han vist truncades per l'aparició d'aquestes restriccions i d'aquestes limitacions, tant des del punt de vista laboral com des del punt de vista d'emancipació, de formació, i per tant aquella dinàmica que portàvem des de l'Ajuntament d'Amposta d'afavorir les polítiques cara als joves, d'alguna manera pren encara més importància davant la possible o el principi del final d'esta crisi de Covid. Per tant, seguirem apostant per totes aquelles polítiques juvenils, i aquest és el motiu pel qual pren més importància que mai tirar endavant este Fòrum Jove de l'any 2021. Aquest fòrum està dissenyat en 3 blocs. Per una banda, tenim tot un seguit d'activitats, tallers i xerrades en línia de diferents temàtiques, tant la temàtica educativa com la temàtica laboral, gestió emocional i motivació, que tant podeu accedir des de les vostres aules com també des de casa. Per l'altra banda, tenim el Directori de Serveis Educatius, o tots els estudis que hi ha a les Terres de l'Ebre, de tots els nivells. Tant tenim els cicles formatius de grau mitjà, els cicles formatius de grau superior, els graus universitaris, així com també els diferents batxillerats. També teniu la persona de contacte directe que us pot donar més informació de cadascun d'aquests estudis i resoldre tots els vostres dubtes. I finalment tenim 2 serveis d'assessorament i orientació, el servei d'orientació educativa i el servei d'orientació laboral. Són 2 serveis on podeu demanar cita prèvia i hi haurà una persona, un professional darrere, que us pot donar i resoldre tots els dubtes que tinguéssiu, tant de què volem estudiar com quins són els recursos i quins són els passos que heu de fer per a trobar una feina. Des de la Direcció General de Joventut volem seguir impulsant totes aquelles polítiques adreçades a facilitar les eines necessàries als nostres i a les nostres joves per a prendre les seves decisions i també per a seguir amb els seus processos d'emancipació. No volem que es quedi només amb això, volem anar a fer un pas més enllà, i per això també aquest any estem ja elaborant el nou Pla Nacional de Joventut des de la Generalitat, des de la Direcció General de Joventut, per tal de situar les polítiques per als joves davant d'aquesta situació tan complicada que han deixat el jovent. Doncs volem situar aquestes polítiques en un primer pla i que també siguin una palanca de canvi de cara a que les diferents administracions de l'àmbit local i comarcal situen dins de les seves prioritats com un pilar bàsic i fonamental de les seves estructures. Us esperem en aquest espai que pretén trencar esquemes i deixar escoltar veus que us ajudin a escollir el vostre camí.